Estem a la Casa dels Dofins del Museu de Badalona, una domus romana que ens serveix per parlar de la Clemenza di Tito. La Clemenza va ser estrenada el 6 de setembre de 1791 a Praga i es va fer per la coronació del rei Leopold II d'Àustria com a rei de Bohèmia. L'acció se situa a la Roma de Tito Vespasià. La Clemenza és una obra que capta la passió i les formes de poder de la Roma clàssica, però que alhora és moderna en la manera en què es resol el conflicte. L'òpera mostra la pujada al poder de l'emperador Tito, que ha destronat Vitel·li. La seva filla, Vitèlia, clama venjança contra Tito i ho fa corrompent Sesto, el millor amic de l'emperador i que està perdudament enamorat de Vitèlia. Sesto acaba consumant la traïció que l'enfoca al Capitoli amb la intenció d'acabar amb la vida de Tito. Però la clau d'aquesta òpera està en com l'emperador és capaç de perdonar tot i les traïcions sofertes per les persones properes a ell. I això que en aquella època els emperadors no acostumaven a ser gaire clements amb tots aquells que els havien traït. Tito, abans de ser emperador, apuntava maneres de dèspota. Va ser l'encarregat de destruir i saquejar la ciutat de Jerusalem, incloent el seu sagrat temple, però després va sorprendre la manera en què va exercir el seu poder. El primer que va fer quan va ser proclamat emperador va ser abolir la llei de traïcions, que permetia executar tot aquell que parlés malament d'ell, cosa que havien fet abastament els seus antecessors Neró i Calígula. Durant el seu curt regnat va haver d'afrontar l'erupció del Vesuvi i la destrucció de Pompeia. La seva mort, sobtada 2 anys després de pujar al poder, no va fer oblidar el seu llegat i fou recordat com un dels emperadors més estimats per la seva bondat i clemència. La Clemenza di Tito de Mozart, a més d'una música meravellosa, és una de les poques òperes que acaba bé.